Podem accedir al mòdul de procés d'atenció des de la pantalla de recerca d'usuaris, des de seguiment clínic o des d'intel·ligència activa. Accedim al mòdul des d'aquesta icona que simbolitza el procés d'atenció circular i dinàmic i ens dona accés a aquesta pantalla, la pantalla principal del procés d'atenció, on podem trobar totes les fases del procés. Per iniciar el procés d'atenció i poder conèixer la situació de partida de la persona, fem una valoració. Tenim una valoració clínica general, un apartat de determinants de salut i també una breu valoració del cuidador en el cas que tingui. El primer que trobem a l'accedir a la valoració clínica és aquesta pantalla resum, on podem visualitzar les darreres valoracions realitzades ordenades per dimensions i amb un codi de colors que s'indica si té o no manifestacions clíniques. En color verd, les característiques de normalitat i en color vermell, les manifestacions clíniques. I si ens posem a sobre, podem veure un tooltip que ens indica la situació d'aquella dimensió. Veurem alguns exemples entrant a la valoració. A la dimensió d'higiene, pell i teguments, a la banda esquerra tenim les característiques de normalitat, on podem registrar que la pell està íntegra. I a la banda dreta, les manifestacions clíniques, on podem registrar, per exemple, que té una dificultat lleu per la higiene. Un altre exemple és a la dimensió de dispositius terapèutics, on podem registrar qualsevol dispositiu que precisa la persona. Per exemple, l'ús de bastó, de bolquer o una pròtesi auditiva. I un darrer apartat de resum i observacions, on podem veure un resum de la valoració i un test lliure per afegir observacions si cal. Un cop registrat, guardem i sortim. Accedim al registre dels determinants de salut. Té la mateixa funcionalitat que la valoració clínica. És una pantalla actualment en procés de millora, però com a idea general podem fer el registre de dades com aquestes. A l'apartat de determinants de salut, suport social a l'adult, podem registrar si rep algun tipus de suport social o també si precisa adequacions de la llar. Guardaríem, sortiríem. I a l'apartat del cuidador tenim el registre dels diferents cuidadors i una breu valoració del cuidador principal. Si accedim a aquesta valoració del cuidador principal, veiem un funcionament igual al de la valoració clínica amb un codi de colors. Si guardem la valoració i sortim, podem veure un marge de color al voltant de valoració del cuidador principal, de color verd en cas de normalitat i de color vermell en cas de que hi hagi alguna manifestació clínica. Si sortim, també podem veure aquest marge a la pantalla principal. Si ens situem ara al marge esquerre de la pantalla, observem el bolcatge de les dades que hem registrat a la valoració clínica. I és a partir d'aquí quan podem donar d'alta un pla de cures. Pel botó d'alta en el cas de motiu de consulta crònic o pel botó aguda en el cas de motiu de consulta de demanda aguda. Un cop donat d'alta aquest pla, seria en el marge esquerre on visualitzaríem els diagnòstics, tant reals com de risc, com les intervencions i activitats relacionades. Per fer el registre d'aquestes intervencions tenim el botó d'accés a intel·ligència activa. També tenim un apartat de pla terapèutic de test lliure per a aquelles recomanacions de mesures no farmacològiques o consell de salut que pacten amb la persona amb la possibilitat de poder-li donar imprès. I finalment tenim
L'apartat per tancar el pla de cures, amb data i motiu de tancament.